Bones, benvinguts al podcast Parla'm d'aquí. Amb aquest podcast tenim l'objectiu de conservar la parla d'Andorra i ho farem parlant amb persones representatives del nostre accent. Avui parlarem amb la senyora Juanita Punsola i el senyor Josep Marsal. Podríeu presentar-vos l'un a l'altre, si us plau? Prou. Doncs jo presento el Josep Marsal, que és de Cal Bonet de les Bons, i som cosins, cosins. Les nostres padrines eren germanes. Jo he dit, som cosins, la meva cosina preferida, que hi havia molts cosins, i la Juanita Punsola és molt coneguda. Si parleu en camp i digueu, vull veure la Juanita, no sé quantes n'hi ha de Juanites en camp, però segur que només pensaran en ella. Bueno, jo soc la Juanita el Valentí. Jo ja els dic, si un dia em moro no ho digueu la Juanita Punsola, perquè no sabrà ningú qui soc. Si diuen la Juanita el Valentí, sí, però Juanita Punsola Rossell no en coneix ningú. A vosaltres us agrada molt parentejar, però què vol dir aquesta paraula? Parentejar. Quan vosaltres dieu que us agrada parentejar, què voleu dir? Sí, bueno, som descendents d'unes mateixes, tenim les mateixes arrels i han passat els anys i hem anat continuant els nostres contactes com a parents. Com a parents, això que ja som parents una mica allunyats. Més allunyats. Antes parents, antes no hi havia ni ningú que es cuidés dels morts ni res, llavors quan hi havia alguna difunció en una casa se'n cuidaven els parents. I parentejar, mira, per exemple, quan matàvem el porc, cridàvem els parents, quan hi havia alguna difunció també fèiem venir els parents i ens ajudàvem tots entre parents, eren primordials, i després els veïns també tenien molta importància. Sempre diuen primers el veí que el matí, perquè si et passava alguna cosa, tenies el veí parentejar-ho. Anàvem a les cases, no havíem de necessitar cita prèvia. Si volia anar a Cal Valentí o a una casa del meu veïnat, arribàvem allà a la porta de on sou? Aquesta és l'expressió, a on sou? I llavors ja entràvem a dins sense trucar, res. Hi havia unes relacions tan íntimes entre tots els veïns que no havíem de necessitar cap cita prèvia. Parlant del vostre padrí, en quina mesura us va influir en la vostra vocació política? Sí. El meu padrí, jo soc sord, però ell era molt més que jo. Però tu ets sord ara, home. Ara soc sord, ara. Abans no. Però ell era sord d'origen, però era molt intel·ligent. I tenia dificultats en tenir contactes amb els altres a causa de la seva sordera. I la nostra propietat era a Montelerí. Montelerí és aquí a sobre. Sí. Com que la meva família devia arribar tard aquí, m'havia d'anar a replegar el que quedava com a terreny, perquè els terrenys bons ja els havien ocupat els altres. Llavors teníem una propietat allà dalt molt lluny i passava el temps a Montelerí. I jo també hi anava i em conservo uns records extraordinaris dels dies que he treballat tota la tarda amb el sol a l'estiu treballant. Anàvem a berenar a Montelerí teníem una borda on hi havia les vaques i el bruc, i una cabana on podíem anar a menjar, teníem plats, teníem forquilles, teníem culleres. I amb el meu padrí anàvem a berenar a aquella cabana que estava a l'ombra. I em parlava sempre, em parlava d'Andorra i que l'havíem de conservar. Per ell hi havia el síndic, era per ell, tenia una devoció al síndic que representava els andorrans i els copínceps no s'havien de tocar. Ell em va donar idea, ell em va parlar tant d'Andorra que jo em vaig creure obligat a defensar-la. Llavors, la teva vocació política, vas defensar Andorra
Però què vas fer? Vas començar sent conseller, no? Vas començar... No, No, vaig començar sent cònsol. Ah, 2 vegades. llavors va anar pujant. doncs vas començar des del principi ja bé, no? Sí. Vaig ser cònsol d'en camp, evidentment. I després de cònsol d'en camp vaig ser conseller i anava fent així una temporada de cònsol, una temporada de conseller, una altra temporada de cònsol, seguit, després una altra temporada de conseller i després, com vaig haver fet, no sé quants, va haver un moment en què em vaig presentar i no em van elegir. Me vaig esperar no sé quants anys sense participar activament en la política. Però després, quan vam parlar de Constitució, que em semblava que era una necessitat, vaig tornar a embolicar-me en política. I jo em van elegir, aquesta vegada em van elegir. Em van elegir i quan vaig ser elegit em van dir bueno, tu seràs el subsíndic. Doncs jo seré el subsíndic. Llavors tu vas fer... Bueno, vas ser una persona clau, no?, a la Constitució. Vale? I després, sí, durant aquest període de subsíndic vam elaborar la Constitució. Hi havia una comissió que en deien la Comissió Constituent, que va elaborar conjuntament amb els representants del copríncipe francès i del copríncipe episcopal. Va durar 2 anys ja. Vam elaborar la Constitució i quan va ser acabada, jo em guardo un record extraordinari del dia que vam acabar de discutir un representant, que ara se m'escapa el nom, un representant del copríncipe episcopal, un dia a la tarda es va presentar amb una bossa de plàstic i a dins d'aquesta bossa de plàstic hi havia una botella de xampany i una botella de cava. Va voler fer això per demostrar que la unió que hi havia entre els andorrans i els 2 coprínceps. Per ell, el xampany representava el copríncep francès i el cava representava el copríncep episcopal. També vas tenir una època com que portaves xeringues als teus veïns, no? Mane? Que vas tenir una època que portaves com xeringues amb medicina als teus veïns. Jo com que vaig treballar amb un metge alemany em van ensenyar a fer donant diccions. I llavors portava un bocal amb alcohol, que ara no m'ho deixarien fer, i el gener, com que ell no tenia permís, que jo tampoc en tenia, m'enviava tothom. I anava tot el poble amb aquell traste amb l'alcohol a punxar tothom. Mira, com que no em diuen ningú res, doncs jo anava punxant-me a les bons, en camp, i no cobrava res. A les bons, en camp, quan me diuen, mira, allà hi ha una indicció, i el farmacèutic ja els hi diuen, la Juanita el Valentí us vindrà a punxar. Bueno, i anava a punxar. Però això és perquè ningú no diu res ni res, però és que si hagués passat alguna cosa me la podia carregar, però bueno, no hi havia res. I amb aquest metge alemany que vas treballar, què va passar? Perquè era interessant la història. Aquell metge alemany era un metge que havia treballat als camps de concentració alemana i estava fitxat. I llavors va venir a treballar aquí i jo treballava de secretària, hi havia una altra noia de Sant Julià que es deia Anna i treballava al despatx. I aquell home estava buscat perquè havia treballat als camps de concentració i havia fet moltes coses amb la gent i era molt bon metge. Perquè, clar, havien après allí. I llavors, al cap de poc temps, primer se'n va anar a Canàries, després va venir aquí. I llavors jo vaig anar a treballar amb ell i va una altra noia. I un dia venim i no mos obre la porta. Entrem, i estava allà estirat al llit i tenia una maleta que es posava coses ell mateix. I poc temps abans, no sé, el temps, havia vingut una noia alemana molt maca que diria que era la seva nòvia o la seva no d'allò. I aquella noia ja havia sortit d'Alemanya per carregar-se el metge alemany. I llavors li va donar una indicció o alguna cosa, no sé què li va donar, i es va morir. Llavors el van enterrar i al cap de poc temps ens va cridar la justícia i nosaltres no sabíem res. Però anaven, com han fet moltes vegades, per matar aquest home perquè havia treballat amb els alemans.
Doncs Encamp és una parròquia petita, però té Sí, història, Déu-n'hi-do. Donava benediccions al Maset, que el va fer tornar a caminar. A la meva mare també li n'havia donat, però portava coses que no les havies de comprar a la farmàcia, les feia ell. Però com que havia estat als camps de concentració, doncs el van seguir fins que el van aniquilar. Vaig ser mestre, a veure, vaig ser mestre perquè sembla que penso que era un bon alumne a l'escola primària d'aquí i hi va haver van enviar una mestra de França que es deia Madame Carbassa, no he llegit de parlar, que un dia se'm va trobar la meva mare i li va dir el vostre fill té capacitats per fer estudis més llargs que els que ens fem aquí. L'heu d'enviar a Prades. La meva mare imaginava en aquell temps, això era els anys 30 i alguna cosa. L'imaginar que m'havia de portar a Prades, a França. França era un altre món. Però bueno, se van a trobar gent del poble d'Encamp perquè l'aconsellessin. I la primera persona amb la que tenien confiança va ser el capellà. I se van a trobar el capellà, va dir que volen fer enviar el meu fill a França. No l'envies a França, que no són catòlics. No. Bueno, em va trobar després un parent i li va posar la mateixa pregunta i li va fer la mateixa contesta. Però la meva mare no es va deixar convèncer, se van a trobar un altre parent de més edat i li va dir, mira, la més gran riquesa que pots deixar al teu fill són uns estudis. Si no tens capacitat econòmica per fer-ho, venda un tros de terreno. I la meva mare ho va escoltar, no va vendre el terreno, però va escoltar l'oncle més vell i em va enviar a Prades. El meu padrí era el primer habitant del pas de la casa, que guardava vaques. Hi havia ell i la seva casa. Per això en diuen el pas de la casa, perquè només hi havia la seva casa. I llavors anava a l'estiu a treballar allà dalt i a l'hivern s'estava a casa. I amb els cèntims que va guanyar allà dalt va comprar la propietat del Cortal. L'any 22, 2.000 pessetes. I llavors li diuen que podia comprar aquí Cal Barbut, una casa que hi ha aquí davant, amb tot el que hi ha de Cal Oros. I diu, no, jo de Cal Barbut no n'he de fer res, jo vull terrenos per poder tenir més vaques. I llavors va comprar la propietat del Cortal per poder tenir més bestiar per viure. La teva mare sempre diu que el Valentí 27 quartos o que el Joan Antoni, perquè clar, el meu padrí com que cobrava de guardar les vaques i que el Joan Antoni tenia ben molt, però no tenia ben líquid. Jo havia començat per l'escola espanyola, vaig fer l'escola espanyola primer, i després de l'escola espanyola la meva mare volia que sapigués el francès. Em va enviar a l'escola francesa. I li agraeixo. Coneixia més o menys l'espanyol i més o menys el francès i més o menys el català. És que l'espanyol ja l'apreníem pel carrer, perquè molts se'n parlaven, però el francès, si no anaven a l'estudi, era difícil que el poguessis parlar bé. I abans hi havia molts francesos que venien aquí amb els càmpings a Marçal i tot, i si sabies parlar francès sempre tenies això de més. El francès era una llengua que es parlava molt a Andorra abans. Sí, que venien molts. Era verdaderament un país trilingüe. Ara no. Ara és monolingüe espanyol. Sí, ara estan guanyant més la llengua espanyola que el català o el francès també. Jo de vegades vaig a caminar quan surten d'estudi, vaig a l'Andorrana, i cruzo tots els nens que surten d'estudi. No hi ha ni un que parli català, tots parlen castellà. I venen de l'escola andorrana. No entenc. Et diré més, el meu fill, el Robert, anava a classe a l'escola francesa aquí en Camp i tenia un amic anglès, molt amic. I després de la classe, l'anglès venia a casa nostra
ho veu Robert no ve a casa de l'anglès. I un dia ho vam escoltar quan parlaven. I quina llengua parlaven? Castellà. Castellà. L'un era anglès, l'altre era andorrà, anaven a l'escola francesa, però la Parlaven llengua castellà. parlaven castellà. I ara només ha fet que guanyar això. Jo no tinc res contra el castellà, però és que a mi també m'agradaria que parlessin la llengua del país, que és el català. Ja. Perquè suposo que us sentiu més còmodes si us parlen en la vostra llengua. Que... Jo les entenc totes i ell no en parlem, però de vegades els parles en català i diu no l'entiendo, pues nada, ya no hablas si no los entens. Sí. Pues, i ja no s'esforcen, no l'entiendo, bueno. Ja vas fer. I vosaltres, abans, com us organitzàveu per anar al metge? O sigui, què fèieu? Mira, hi havia una casa aquí a la plaça que es diu Cal Monitor. Llavors anaves allà i li dius, escolteu, quan pujo el metge que vingo que el van lletí. I pujava el metge a lo duró, i llavors deixaves allà que vingués i pujava, no sé si una vegada per setmana, una vegada o dos i pujava en cami a Canillo. I llavors venia el metge una vegada per setmana. Visquia a la Seu. Esquivi la Seu i venia una vegada per setmana. I la gent es cuidaven molt amb herbes, perquè jo me'n recordo al cap de casa, de la meva casa, hi havia un bressol, tenien tos, flor de pi, tenien diadrà, una altra cosa, tenien, saps, que ho feien molt amb plantes. La flor de pi mateix te la feien prendre per quan estaves constipat, que te salvava el constipat. Et posaven algun pegat, però no anàvem a la farmàcia, no n'hi havia de farmàcia. I vostè té algun remei casolà que ens pugui explicar? Sí, hi havia aquell alcohol que fèiem que s'hi ficava, com se'n diu allò ara. No sé, no. Aquella flor que hi ha a la muntanya, que no me'n recordo com se'n diu, que la ficaven amb alcohol 40 dies. No, el salsafraia era per mà panxa. Ah, clar. I llavors hi ficaven amb alcohol i li posaven pels cops i per tot això. I també amb la serp o els escusos senils, que ens ho vas explicar. Les serps, jo no m'han fet mai por, no em fan res. Llavors me les portaven per espellar. I llavors quan mataven una serp, que ara ja no les deixen matar, l'obríem, i el greix de serp era molt bo pels florons. Es posaven el greix aquí i el gra, quan estava a punt de rebentar, se rebentava. Jo havia conegut gent que tenien, una vegada bueno, ara no ho dic, que se'ls rebentava, els hi posaven el greix de serp i els hi entrava. I després la serp en feien caldo, perquè diu que era com una vacuna quan hi havia la tosferina, en feien caldo de serp i passava. Però llavors les espellàvem i les guardàvem penjades a fora i el greix, bueno, era de molt bon remei pels grans. Sí, té raó, sí. El greix de serp. Sí, pels grans, tirava, saps quan t'ho posaven, tirava com un pegat. Moltes gràcies per haver participat en aquest episodi del podcast i per haver-nos ensenyat tant de com parleu i del que haveu viscut i deixar-nos remenar per les vostres memòries. I espero que també us ho hagueu passat tan bé com jo. Sí, per mi ha sigut un plaer de poder-hi participar, perquè tot se perd, i si queda alguna cosa, mira, ja ho tindrem. I pel Marçal, que és més... Moltes gràcies d'haver-nos invitat. Ens feu recordar que havíem viscut aquí, en aquest país. I és tot tan diferent ara que la gent ja no es coneixen, clar, és normal. Però bueno... Sí. Tot el que es pugui mantenir. Tot el que es pugui mantenir, doncs, ho mantindrem. Però quan haguem marxat els quatre, que som més d'així, ja tot és diferent, ja no... Però bueno, no ens podem pas quedar aquí sempre, Marçal? No t'he sentit ara, últimament. Dic que no ens podem pas quedar aquí sempre, nosaltres. Ah, no, deixa puesto pels altres. Doncs... Molt bé. Sí. Molt bé per la entrevistadora. Doncs moltes gràcies. Concluïm aquest episodi del podcast Parlam d'aquí i agraïm l'atenció i esperem que puguem fomentar l'ús del català i també que hagueu pogut conèixer noves paraules de l'Andorra que utilitzen ells dos.